Bona tarda i benvinguts. Abans de començar i presentar el Lluc Salelles, unes informacions que així ja les deixem donades i si algú ha de marxar, doncs ja la sap. A veure, a la sortida podreu comprar el llibre El franquisme que no marxa del Lluc. Hi ha una paradeta per poder-ho fer. Recordeu que hi ha l'exposició fins al 14 de febrer de Fins que ho aconseguim, de l'ANC Valls per la Independència, que està al pati de Sant Roc, i a la sortida, i ara també em sembla que ja us ho han repartit, us donaré en el catàleg. Des d'Òmnium Cultural i Òmnium al Camp ens sumem a la manifestació d'Amposta del dia 7 de febrer i us animem a participar-hi. Per tal de fer-ho fàcil, l'ANC de Valls per la Independència organitza a l'Alcamp autocars per poder-hi assistir. A la sortida us hi podeu inscriure. Surt l'autocar a 11:15 del matí, es torna quan s'acabi la concentració, són 10 euros a pagar al pujar a l'autocar i se surt de l'estació d'autobusos. I després hi ha els números de telèfon i a la web de l'ANC de Valls que us podeu també inscriure. També dir-vos que l'ANC de Terres de l'Ebre organitza un dinar popular massiu a Amposta mateix a partir de les 2. Qui s'hi vulgui apuntar té temps fins al dia 3 de febrer. També teniu la informació allà fora i a més l'ANC ha enviat la informació i Òmnium també. I l'última informació, guardeu-vos el dia 13 de març perquè aquí a Valls, al Teatre Principal, a les 12 del migdia tindrà lloc el lliurament del Premi Sant Bori Òmnium 2016 de demarcació de l'Alt Camp. És el primer cop que Òmnium al Camp l'organitzarà. És un premi de narrativa en català dirigit als alumnes de primària, secundària i batxillerat dels països catalans. I res més, en quant a informacions. Passem a el que avui veníem a fer. A finals de 2015 tenen lloc 2 efemèrides d'un marcat caràcter simbòlic pel que fa a la memòria històrica de Catalunya. El 15 d'octubre va fer 75 anys de l'afusellament del president Lluís Companys per part del règim franquista. I el 20 de novembre va fer 40 anys de la mort del dictador Franco. Davant de la negativa de l'estat espanyol de jutjar Franco per la via legal per declarar-lo culpable dels crims contra la humanitat, des d'Òmnium volíem reclamar i exigir justícia pels crims del franquisme amb uns actes simbòlics que servissin també d'acompanyament, homenatge i record a les víctimes i als seus familiars. Òmnium al Camp, amb la col·laboració de l'ANC per la Independència, va contactar amb en Lluc Salelles per fer la xerrada d'avui en el marc d'aquests actes de justícia pels crims del franquisme. No va ser possible organitzar la xerrada en aquelles dates, però ens va semblar prou interessant com per traslladar-la ara al gener. Vam proposar al Lluc d'enfocar la intervenció a partir del seu llibre El franquisme que no marxa, d'edicions Sol Donar, sota el títol Vivim en una societat franquista 40 anys després? Segons el prologuista del llibre, David Bassa, president del grup de periodistes Ramons Bernils, al franquisme que no marxa, Lluc Salelles posa llum allà on fins ara hi havia hagut foscor i surten els noms i els cognoms de les grans famílies franquistes que encara maneguen els fills i mantenen privilegis amb la democràcia. Molts noms, moltes xifres, moltes cronologies, molta informació que, tota ben estudiada, analitzada i endreçada, fa un relat lluminós del per què hem arribat fins aquí. Una gran feina periodística de Lluc Salelles que ha aconseguit obrir moltes tapes i despullar molts fils, fent realitat aquella sentència de Xavier Vinader que deia un bolígraf pot ser tan poderós com una arma. En Lluc descriu les elits de tots els àmbits, polítics, econòmics, militars, eclesiàstics, universitaris, que avui governen l'estat espanyol i que són les mateixes que hi havia o que surten dels anys de la dictadura. En recorda que, a diferència d'altres transicions cap a règims democràtics, com pot ser la portuguesa o la grega, a l'estat espanyol no s'ha fet o s'ha amagat fins al punt de sublimar-ho com a valor de la transició
cap reconeixement dels crims de la dictadura. També posa el punt de mira en aquesta transició sobrevalorada i poques vegades analitzada. Pel que fa a la seva trajectòria professional, Lluc Salellas i Villar ha treballat al setmanari La Directa, al digital Tribuna.cat i com a responsable de comunicació d'Òmnium Cultural. Actualment col·labora amb Crític i Catalunya Plural. És autor del documental Guanyarem, dedicat al seu pare, l'advocat Sebastià Salellas. És membre del grup de periodistes Ramon Bernils i participa en el teixit social gironí des d'entitats com el Casal Independentista El Forn, l'Associació de Veïns de l'Eixample o l'Espai Antiracista. Actualment és regidor de l'Ajuntament de Girona com a número 2 de la llista de la candidatura CUP Crida per Girona, juntament amb Laia Pàlac, Esther Costa i Toni Granados. Dit tot això, Lluc, és el moment de fer memòria i desfer silencis, tal com tu conclous en el teu llibre. Bé, gràcies. La veritat és que començar després d'aquesta introducció sempre fa un cert respecte, perquè al final jo el que intentaré expressar durant aquests 40-45 minuts que m'he preparat de parlar és una opinió treballada, contrastada, però a mi sempre m'agrada dir que la memòria històrica i que tot el treball col·lectiu perquè aquells fets silenciats, allò que no han volgut que se sàpiga, és una tasca de tots, una tasca que ens hem de fer corresponsables i en aquest moment, en l'últim any, jo vaig decidir fer una petita aportació en format del llibre El franquisme que no marxa, gràcies a l'editorial Saldonar i també al grup de periodistes Ramon Bernils, que em van brindar aquesta oportunitat i que m'ha permès passejar pel país explicant, coincidint amb el 40è aniversari, com bé parlava ella, del 40è aniversari de la mort del dictador Franco, explicant una mica tot el que jo havia après i que segurament és interessant que se sàpiga, que se difongui i sobretot que això, com deia, és un gra de sorra i a partir d'ara hem de continuar explicant aquests silencis perquè no tornin a ser mai silencis i siguin una realitat que existeix però que no sigui invisible sinó que la tinguem clara en el nostre dia a dia. La intervenció que m'he preparat és una intervenció a partir del llibre que jo he redactat, però responent a la pregunta així per començar de si vivim o no en una societat franquista, jo diria que no hi vivim del tot, segurament seria la meva resposta. És a dir, en línies generals podríem dir que en el nostre dia a dia no el vivim perquè som persones lliures i normalment exercim i podem exercir aquesta llibertat, però sí que és cert que l'estructura, la macroestructura, allò que ens empara en el nostre dia a dia, sí que té les essències del règim que durant 40 anys va comandar els països catalans i la resta de l'estat espanyol. És a dir, nosaltres en el nostre dia a dia segurament no vivim en una societat franquista, vivim prou alliberats, encara que segurament ens hauríem d'alliberar tots plegats una mica més, ja sigui a nivell individual o també com a poble. Segurament tots els que som aquí compartim l'anhel que els països catalans puguin ser lliures algun dia i ben aviat, però, com deia, hi ha aquest marc de poder, sobretot, que és el que també explico en el llibre, que sí que manté unes rèmores molt franquistes, i és el que us intentaré explicar. M'agrada sempre començar aquest tipus de conferències parlant breument del franquisme, perquè clar, si la pregunta és si vivim en una societat franquista, hem de parar un moment a parlar sobre el franquisme. Bé, què millor per parlar del franquisme que els propis responsables del franquisme? I m'agrada començar sempre amb una cita de Manuel Fraga Iribarne, que com tots sabreu va ser un dels responsables més en els últims anys de la dictadura franquista, ministre, i que posteriorment va liderar l'Aliança Popular, que posteriorment va ser Partit Popular i que avui en dia és el partit que encara governa a l'estat espanyol. Manuel Fraga Iribarne, quan li van preguntar què pensava sobre el franquisme, com el definiria, ell va dir, i ho llegeixo amb la llengua pròpia, no és la pròpia, però en tot cas la que utilitzava normalment Fraga, el castellà. Deia, el veredicto final de la historia es la historia misma. Con la victoria nacional se abre este cuarto de siglo, el primero que el país conoce paz civil
en orden social, en desarrollo seguro desde el reinado de Carlos III. Pels que no ho recordeu, Carlos III va morir l'any 1788. És a dir, per Fraga i Iribarne, els 40 anys de dictadura representaven el moment de màxim esplendor de pau i de desenvolupament des de l'any 1788, en 150 anys de pau. En 150 anys, perdó, d'història. Ara bé, si llavors, això és l'opinió d'un dels responsables, una opinió compartida per tots i absolutament cada un dels que van ser ministres de Franco, que jo no he trobat cap declaració de cap d'ells que reneguessin gairebé ni mitja mil·lèsima de tot el que va significar la dictadura. Tots ells sempre han mantingut una actitud, diguéssim, de reivindicació del que va passar durant aquells 40 anys, tots ells, com explicaré més tard, mantenint quotes de poder important i fins i tot superiors en l'arribada de la democràcia. Però, com deia, la pau de la qual parlava Fraga i Iribarne, els 40 anys del franquisme, quina era aquesta pau? Bé, anem als historiadors, anem a les dades. Què ens diuen els historiadors? Doncs mireu, ens diuen que en època de pau, per cada persona executada en la Itàlia de Mussolini en època de pau, és a dir, abans de la Segona Guerra Mundial, a l'estat espanyol en època de pau, posteriorment a la Guerra Civil, n'hi van haver-hi 1.800. 1.800 a una. Bé, pau social, en deia. Per cada empresonat en les presons nazis en temps de pau, no en temps de Segona Guerra Mundial, n'hi van haver-hi 30 en les presons espanyoles. És cert que la dictadura franquista va durar més temps i per tant que n'hi va poder haver-hi més. Però estem parlant de comparatives de 1.800 a 1 i de 30 a 1. Desenes de milers de catalans van marxar a l'exili i no van poder tornar més. A la demarcació de Tarragona van ser, la vostra, 5.000 consells de guerra amb la posterior repressió de tot tipus. Al País Valencià van ser 8.000, en temps de pau, estic parlant. A les Illes, un 0,5% de la població de les Illes va ser assassinada en temps de pau. I aquestes, en definitiva, a part del ja conegut repressió de la llengua, repressió de les manifestacions, repressió política, la no possibilitat de sindicats, la no possibilitat de partits polítics, etc., són els 40 anys, en definitiva, de franquisme i que cal que recordem molt bé quan parlem de les famílies i del poder que han continuat, diguéssim, tot allò. És a dir, quan ens parlin del franquisme, i això és una història que a mi em va... Jo soc nascut el 1984 i per tant soc educat ja en el que podríem dir de la democràcia liberal espanyola, el règim constitucional, i a mi a l'institut directament el franquisme no se'm va explicar, gairebé no hi vam arribar, és allò que com començaves tant abans no arribaves al franquisme, que dius, home, doncs, per analitzar una mica el meu entorn m'aniria bé que m'expliquessi el franquisme, no? Però no ho vam fer, i a la universitat jo vaig fer ciències polítiques abans de fer periodisme, vaig tenir un professor, a Pompeu Fabra, que directament qualificava la transició espanyola com el millor exemple de transició a nivell mundial. Posteriorment vaig poder anar a estudiar fora, aquest mite evidentment va anar caient parlant amb acadèmics d'arreu del món i també a partir del pensament crític. Però en tot cas, jo el que us volia transmetre és això, recordar, perquè són dades que crec que les hauríem de tenir tots marcats en el nostre dia a dia i que no les tenim. Alemanya, amb tots els seus defectes, va fer un procés que avui tothom continua amb les dades de, diguéssim, l'Holocaust molt marcades en el seu dia a dia. Aquí això no va passar. Clar, i llavors, a mi, i ho faig en el llibre, m'interessa analitzar això de la transició. Perquè, clar, el 2012 el CIS publicava una enquesta, el Centro de Investigaciones Sociológicas, en què explicava que el 70%, el 2012, el 70% d'espanyols i espanyoles manifestava sentir-se profundament orgullosos de la transició. 70%, any 2012. Això significa que molta gent com jo, que no havia viscut la transició, deia sentir-se profundament orgullosa de la transició espanyola, perquè si no, no surten els números. Per tant, que es havia creat un mite de la transició, de tot com va anar, gràcies, evidentment, a que tots els partits polítics, els catalans també, la gran majoria d'ells, i els espanyols havien defensat això, les patronals, els sindicats, els mitjans de comunicació, tots, absolutament gairebé, diguéssim, en un 80% havien defensat aquesta idea i el mite així s'havia creat.
a Catalunya 60%. És a dir, tampoc no anàvem gaire sobrats. 70% a l'estat espanyol, a Catalunya 60%. I em semblava interessant fer precisament per entendre després i solucionar la pregunta de si som o no som en una societat franquista, estudiar la transició com havia anat. No pas per jutjar-la, perquè jo sempre ho dic, es va fer el que la gent que tenia responsabilitats va acabar fent i de la manera que ho va fer, i jo tinc la meva opinió i l'altra gent la defensarà, però en tot cas els resultats i com es van fer quins són, objectius, i a partir d'aquí que cadascú analitzi. Bé, des del meu punt de vista, i això ho dic com a politòleg, soc del parer que per considerar que es passa d'una dictadura a una democràcia, diguéssim, amb èxit des del punt de vista democràtic, valgui la redundància, s'han de complir 3 punts. El primer, que es passi d'una societat en què, diguéssim, els drets individuals i col·lectius no estan garantits a una societat on els drets individuals i col·lectius sí que estan garantits. Això podríem dir que, amb tots els matisos que hi vulguem posar, que jo n'hi posaria molts, però, evidentment, del franquisme a la democràcia actual, això es va aconseguir. És a dir, avui estem fent aquest acte que segurament el 1974 no ho haguéssim pogut fer. Per tant, això es va aconseguir, amb tots els matisos que vulgueu, però es va aconseguir. A Portugal i a Grècia, que passaven coses al mateix temps, que sortien de dictadures similars al mateix temps, també es va aconseguir. Fins aquí, diguéssim, tots iguals. Segon punt que a mi em sembla important. Què passa amb aquella gent que han liderat la dictadura? És a dir, se'ls hi fa algun tipus de procés de reparació, diguéssim, de judici, ja sigui legal o de qualsevol tipus? Bé, com sabreu, a l'estat espanyol, llei d'amnistia i no es jutja a ningú. No es jutja a ningú, però és que a més no es demana ni tan sols que hi hagi ni l'any 77, ni l'any 82, ni l'any 87, ni l'any 92, ni l'any 97, ni el 2002, ni el 2007, ni el 2012, es demana que hi hagi, encara que sigui una roda de premsa, de totes aquestes persones, o cadascú el seu poble, o un espai, diguéssim, com per exemple a Sud-àfrica es feia, en què les persones responsables del règim, davant les persones víctimes del règim, diuen, ens hem equivocat, hem fet tot això malament i, per tant, a partir d'ara comencem, però hem fet aquest camí de reconeixement. Això no passa. O sigui, no passa ni el judici, però és que tampoc passa ni això. A Grècia, els coronels, una bona part d'ells són jutjats, algun fins i tot mort a la presó. I a Portugal, la majoria se'ls diu, no se'ls jutja, però se'ls diu que marxin a Brasil o es busquen fórmules d'aquestes i havent-hi la revolució dels clavells, doncs evidentment hi ha un canvi més important. I el tercer punt, que també em sembla essencial a l'hora de determinar quin tipus de societat vivim després de la transició en l'actual democràcia, és qui lidera la transició política. Qui la lidera? Bé, com dèiem, a Portugal, com que hi ha la revolució dels clavells, la transició la lideren, evidentment, els oposats, els que hi havia fins a aquell moment, fins al punt que els comandaments policials, els comandaments judicials, l'altra estructura, diguéssim, burocràtica de l'Estat és canviada, es canvien aquestes persones. Una de les coses que a mi sempre m'ha sorprès més és que el sindicat de policia més important portuguès sigui comunista. Penseu de quina ideologia acostumen a ser els sindicats policials aquí, extrema dreta, tots. A Portugal són comunistes. Això diu moltes coses, diguéssim, de qui va fer què i qui va tenir poder a on. A Grècia són qui agafa el comandament post-dictadura de coronels, és gent que ja anteriorment, en una petita època democràtica, havien governat. I tornen, diguéssim, gent liberal d'aquest tipus, després dels coronels, tornen a agafar les regnes de la transició política grega. Aquí, qui lidera fins l'any 1982 la transició política espanyola? La lideren persones amb noms i cognoms, totes elles alts càrrecs del règim franquista. Podem començar pel rei Joan Carles, Adolfo Suárez, Martín Villa, Calvo Sotelo, tots eren persones alts càrrecs que havien sigut alts càrrecs
diguéssim, del franquisme i que fan, diguéssim, una tombarella i de la tombarella en surt la transició i a partir d'aquí ells ja surten nets. Però, en tot cas, qui lidera la transició és aquest tipus de gent que ja en el seu moment havien sigut totalment responsables del règim i responsables en moments en què hi havia sentències de pena de mort, en què la gent es moria a les presons i que passaven moltes i moltes coses dins la dictadura del franquisme. Crec que aquests dos punts, o aquests 3 punts, són claus per entendre i analitzar on ens trobem avui. I com deia, en lloc d'analitzar-ho des d'aquesta perspectiva, majoritàriament, en els últims 35 anys, s'ha analitzat o se'ns ha presentat com des de la perspectiva de la transició intocable, de la transició que es va fer bé, de la transició que és tot el que es podia fer. Si és tot el que es podia fer o no, això és difícil de dir. En tot cas, els resultats 40 anys després, que és on som nosaltres, són aquests. I s'hi ha arribat a través d'aquest camí. Un camí que ens porta, i això és el que segurament en el llibre explico més detalladament, a la situació que és que la gran majoria, la immensa o gairebé tots els grans responsables del franquisme i les seves respectives famílies han tingut una continuació en el poder fins als nostres dies. Posaré alguns exemples per, diguéssim, donar arguments a la meva tesi. Mireu, dels últims 50 ministres franquistes, que van ser entre l'any 1970 i l'any 1975, jo ara aquests últims dies faig la conya, ja que soc de la CUP, més o menys com si fos un 1515-1515, la meitat se'n van anar, van continuar la seva gran carrera política en l'àmbit públic i la resta se'n van anar a parar en els consells d'administració de les empreses que ells mateixos, des del règim, havien ajudat a crear, a créixer i a desenvolupar. Totes aquelles empreses que havien crescut de la mà dels ministres i de les famílies dels ministres i de les famílies dels que havien realment apostat pel bàndol nacional també econòmicament en el seu moment, acullen totes aquestes persones en els seus consells d'administració. Alguns exemples. Mireu, Iberdrola és una de les empreses que es fan fortes, diguéssim, durant tot aquest temps, evidentment, amb el sector hidroelèctric, en un moment, com sabeu, el tema dels pantanos, en Franco els portava bé, i és una empresa que creix molt. Durant 40 anys, Iberdrola va estar presidida per un senyor que es deia Oriol Urquijo de cognom. El seu germà, Oriol Urquijo, era un ministre de Justícia. Si aneu a l'antiga audiència, si mai veniu això del temps de flors de Girona, que és quan la gent ve a Girona, podeu visitar el pati de l'antiga audiència provincial i allà encara trobareu una placa que posa «Este edificio fue inaugurado como audiencia por el ilustrísimo ministro Antonio María de Oriol Urquijo». Posa allà, l'any 1972, 73, no recordo quin any posa. Bé, és a dir, en un moment de la història teníem que el president d'Iberdrola i era president d'Iberdrola, el seu germà, ministre de Justícia. Era la realitat. Però quan aquest senyor deixa de ser ministre de Justícia, que posteriorment és president del Consell d'Estat per un breu període de temps, és segrestat pel Grapo, és acusat de finançar els fets de Montejurra contra el carlisme progressista basc i també acusat de finançar o d'estar darrere del cop d'estat del 23F de 1981, paral·lelament, aquest senyor, una vegada, tot i ser un ministre franquista de Justícia i tot aquest currículum que us he explicat, passa pels següents consells d'administració. Perquè això és important saber-ho de cara quan analitzem l'IBEX 35 i les empreses de l'IBEX 35. Aquest senyor és vicepresident de Vidrieras de Llodio, vocal de la companyia minero-metal·lúrgica Los Guindos, d'Argón, de Patentes Talgo, i també forma part dels consells d'administració de Fuerzas Elèctriques del Noroeste, de Fenosa, i d'Elèctrica del Viesgo, que avui és part d'EON. Això mentre el seu germà està a Iberdrola, una família que ja venia de finançar el cop d'estat de Franco en el seu moment. Avui en dia, a Iberdrola, qui hi ha en el Consell d'Administració? Qui hi trobarem? Doncs hi trobareu un senyor que es diu Ángel Acebes, que us sonarà perquè va ser ministre d'Aznar, Braulio Medel, que és l'expresident d'Unicaja i que és un dels imputats pel cas del Giro d'Andalusia, i també una ministra conservadora mexicana, que també quan va acabar, suposo, de donar suport a nivell de Mèxic a Iberdrola, doncs la van fitxar cap al Consell d'Administració, a part, evidentment, dels familiars directes de la família d'Oriol Urquijo, alguns d'ells encara aquí.
Un altre cas que ho exemplifica bé, la família Villarmir i l'empresa Oakela. Villarmir va ser ministre no en Franco viu, però just després de que Franco morís, l'any 76. Aquest senyor avui en dia encara és president de l'empresa Oakela. L'empresa Oakela, de fet, és una de les que ha sortit ara amb tot això d'Aquamed, dels casos del PP valencià, és una de les grans empreses constructores espanyoles i de les que formaria tot aquest entramat de corrupció absoluta al nostre país. Oakela és la fusió de 3 petites empreses en el seu moment constructores, una de les quals va construir el Valle de los Caídos, que evidentment el va construir amb mà d'obra, com sabreu, republicana, amb desenes d'esclaus morts, i que aquesta és la realitat de l'empresa i durant molt de temps van ser constructores del règim que finalment es van fusionar i van crear aquesta gran empresa. Podeu fer un petit exercici que és entrar al web d'Oakela i si fóssim una societat una mica democràtica, aquesta gent, en algun apartat de la història de la empresa, història de l'empresa, ¿quiénes somos? Tal, Villarmir, tal, pum, pum, posaria que en el seu moment, i demanen disculpes per això, van cometre excessos amb els treballadors que tenien en les seves obres. Evidentment, no ho fan ni ho faran, perquè, com dèiem abans, ningú ha exigit mai que hi hagi un procés d'explicació ni tan sols de perdó, que no passi per la justícia. És que no és que hagi de passar per la justícia, que sí que estaria bé i que, de fet, com sabeu, Argentina ho estan fent, però hi ha un ministre, és el senyor Jorge Fernández Díaz, que té les peticions de la Interpol d'extradició dels ministres vius, les té en un calaix i no les aplica. I no les aplica amb consens amb el PSOE. Ni PSOE ni PP, diguéssim, estan d'acord en extraditar aquestes persones a Argentina perquè siguin jutjats. En tot cas, 2 casos, però n'hi ha més. I aquí ara tocaré un punt que també està bé que tocar, tenint en compte que som a Valls i per tant a Catalunya, que és el dels franquistes catalans. De franquistes catalans hi van haver-hi molts. Molts. I alguns també van tocar bastant de poder a nivell de l'Estat. En el llibre en parlo d'alguns. És cert que de ministres n'hi van haver-hi menys dels que ens tocaria per població. Catalunya normalment representa ha representat en l'últim segle al voltant d'una 5a part, especialment a partir dels 50 o 60, de població de l'Estat, i no hi va haver-hi una 5a part de ministres catalans, perquè, evidentment, tot el que venia de Catalunya normalment també es mirava d'una forma diferent, però sí que n'hi van haver-hi molts. I destaco, tot i que no fos ministre aquest que destaco, en Samaranch, en el llibre, que a part de president del Comitè Olímpic Internacional, va ser president de la Caixa, va estar al capdavant del RAC i va ser una persona que va tenir tot el poder que vulgueu dins la Catalunya i la Barcelona democràtica. Bé, aquest senyor, com sabeu, va ser president de la Diputació en època franquista i al càrrec franquista durant molts anys i va continuar la seva carrera política i, de fet, el vam impulsar com a país durant molt de temps, tot i el seu passat. I quan es va morir, pocs obituaris explicaven també la seva cara més fosca, la seva cara principal. Llegies La Vanguardia, El Periódico i tal, i es dedicaven a explicar les seves gestes a partir de l'any 1978. Aquí es va decidir algun dia, no sap qui, que la història s'explicava de la gent a partir del 1978, que abans el que havia passat ja no importava a ningú. Bé, a un diari com el The Times, un diari britànic, que no és que sigui d'extrema esquerra ni especialment, sinó que és un diari britànic de l'ordre normal, diguéssim, doncs el mateix dia, a l'obituari, el dia que costa més parlar malament de les persones, explicaven que Samaranch seria recordat per haver portat el model de funcionament polític corrupte dins el Comitè Olímpic Internacional. Això era el que deia l'obituari del The Times. És el que deia l'obituari del The Times i ho podeu buscar perquè el trobareu i és el que s'explicava de Samaranch, que mentre aquí l'impulsàvem, la versió que en tenien a altres llocs era aquesta. Però és que el seu successor al capdavant de la Caixa, el senyor Vilarsau també va ser un alt càrrec del franquisme.
va estar dins els ministeris a Madrid fent els pressupostos, els últims pressupostos de la dictadura franquista. I veurem, quan es mori el senyor Vilarsau, quins obituaris trauran aquesta informació i quins no. Segurament ens tornarà a passar com amb Samaranc, que haurem de sortir i reivindicar i dir, no, si em sembla molt bé, aquest senyor va fer gran la Caixa i gràcies a aquest senyor la Caixa doncs, és el que és, no? Amb tot el bo i tot el dolent. Però, en tot cas, també té un passat que s'ha de recordar. Alguns de catalans, doncs en cito alguns més, parlo de Mateu i Pla, que per exemple l'alcalde de Barcelona i que posteriorment doncs, és tot el que ha creat l'imperi, el que va crear tot l'imperi Peralada, de vins i també del castell i tot plegat, i alguns més, alguns que els recordaré una mica més endavant. De gent que hagi fet negoci, alguns casos més i no m'allargaré molt, un parell de casos que encara estan vius. El senyor López de Letona, que és una de les persones que la justícia argentina està perseguint, aquest senyor, per posar-vos on va participar, perquè veieu, el fàcil que ho van tenir, que no es van posar a buscar feina a una ONTT, sinó que els van acollir molt bé a les principals empreses de l'Estat una vegada va arribar a la democràcia. El senyor López de Letona va estar al cap, diguéssim, en el Consell d'Administració de Banesto, va presidir Banco de Madrid, va presidir la Seopan, una patronal de la construcció, va ser membre dels Consells d'Administració de Ferrovial, Dragados, Iberia, i va fundar el Círculo de Empresarios, que és, encara avui en dia, ell n'és el president d'honor. El Círculo de Empresarios avui és presidit per una senyora que es diu Mònica de Oriol, que és parenta directa dels de Oriol, que us deia abans, relacionats amb Iberdrola. I Mònica de Oriol, s'ha de dir, a part de ser, diguéssim, presidenta del Círculo de Empresarios, és una impresentable, perquè en el seu moment va dir allò de recomanem als empresaris que no contractin dones d'entre 30 i 40 anys perquè hi ha el risc que es quedin embarassades. Aquesta és la senyora Mònica Oriol, presidenta del Círculo de Empresarios. Un altre cas, el senyor Licinio de la Fuente, que també és viu, va estar en diversos bancs, va presidir una empresa del material del mineral zinc, va estar al capdavant d'Ibermutua i també a Dragados, on va coincidir amb Leopoldo Calvo Sotelo, amb Miguel Blesa, que us sonarà bastant per tot l'afer de Bànquia, i amb Carlos Borbón de les Dos Sicílies, que bé, aixeques una pedra del poder i sempre et surt un Borbó en alguna banda. I en aquest cas doncs, també hi havia en Carlos Borbón de les Dos Sicílies. Com deia, això és com el 1515 d'un costat, però hi havia el 1515 d'un altre costat, que són els que van fer carrera, alguns d'ells us sonaran, més en l'àmbit públic. En l'àmbit públic també vol dir, per exemple, en els jutjats. Quan parlem de si una societat és franquista o no, o si la societat que tenim viu en un país franquista o no, jo crec que la policia que us deia abans, amb l'extrema dreta clarament a dins, que no hi ha hagut mai cap procediment de canvi ni de retocar-la, ni d'esmenar-la, ni de qüestionar-la. Breument, jo abans d'ahir participava com a CUP al primer congrés de caps de la policia local de Catalunya. Suposo que hi devia haver el de Valls, també, no el vaig conèixer, però bé, vaig anar allà, vaig fer el discurs de la CUP, que considerava és crític, i vaig qüestionar unes quantes coses. Bé, doncs me'n vaig adonar que resulta, i m'ho van dir propis caps de la policia, que era la primera vegada que en els policies algú els hi feia així un discurs d'aquest tipus. I és que les policies, i la policia d'aquí també, és un dels espais on s'ha seguit més totalment el que ja venia fixat i prefixat, diguéssim, de la dictadura franquista i de com s'havia organitzat la policia del règim. No hi ha hagut un canvi de dir, anem a fer una policia democràtica. Amb els Mossos va intentar, però es va quedar molt i molt a mig camí. Molt i molt a mig camí. Perquè, tot i agafar coses positives i noves, algunes rèmores, bastantes, de fet, van continuar allà dins. Però un altre cas és el de la justícia. El de la justícia tampoc hi va haver-hi cap mena de canvi. De fet, ara segurament ja s'estan jubilant els últims jutges que eren jutges en l'època franquista, i el ministre, que era ministre franquista, que l'any 1980 la seva feina era ser fiscal del Tribunal Suprem espanyol. El Tribunal Suprem espanyol és el màxim òrgan dins l'ordinarietat de la justícia espanyola. Ja només queda el Tribunal Constitucional, però que és l'aspecte excepcional.
diguéssim que el Tribunal Suprem és el final de la part ordinària. Doncs, el 1980, la persona, el fiscal, que havia d'investigar i acusar, evidentment també en temes de drets individuals i drets col·lectius, era la persona que 6 anys abans estava condemnant a mort persones dins del règim franquista. Així és com també es va continuar la justícia. I la justícia, que és un sistema molt opac, que per arribar-hi has de passar unes oposicions que de netes normalment en tenen poc, i és així, evidentment aquestes famílies s'han anat reproduint, com a l'exèrcit, que és un altre espai, o en els mateixos partits polítics. Abans hem comentat el cas de Suárez, de Martín Villa, que encara fa 15 dies el vaig veure a la tele amb tot el cinisme absolut, dient unes barbaritats i unes mentides com un temple, Pío Cabanillas, Fraga, Arias Navarro. Però em centro en 2 casos només. 2 senyors, Fernando Suárez González i Antonio Carro Martínez, que van tenir tots 2 una llarga trajectòria política, avui menys coneguda o menys recordada, però que un d'ells va arribar a ser vicepresident del Congrés Espanyol del 89 al 93, com a, diguéssim, legitimació final, com a premi a la seva carrera, diuen, bueno, doncs del 89 al 93 el farem vicepresident segon del Congrés. Com a premi, com a final d'una carrera política, que els 30 primers anys d'aquesta carrera política ha sigut dins el règim i ser ministre de Franco. I l'altre el fan vicepresident del grup popular europeu al Parlament Europeu del 87 al 92. El grup popular europeu, la dreta europea, premia a un senyor que ha sigut ministre de Franco i el fa vicepresident del grup popular europeu i president de la Comissió de Relacions entre la Unió Europea i Centreamèrica. Aquesta és la realitat, aquesta gent van tenir aquesta continuïtat en el nostre dia a dia i per tant durant molts anys, especialment en els primers anys, ells com a responsables van continuar mantenint aquest poder. Però clar, i ara passo al 2015. Us estic explicant molts de casos que ara mateix, doncs, com que tots tenen entre 80 i 95 anys, doncs evidentment, a part de Martín Villa, que fins fa poc ha sigut un tio actiu en tots els fronts, al capdavant d'Endesa i tot plegat, la resta, tots els que queden vius, ja han fet un pas enrere, però fins que han volgut, diguéssim, han tingut el poder que els ha donat la gana. Però avui en dia, i aquí vaig a la penúltima reflexió que us volia fer arribar. Clar, en Millet hi ha una gran frase d'en Millet que s'ha de recordar, jo que en Millet s'ha de recordar per haver expoliat el Palau de la Música i per haver dit la frase de "Som 400 famílies i sempre hem sigut les mateixes", que referia a que 400 famílies havien dominat el negoci i el poder a Catalunya. Llavors, jo amb una regla de 3 molt cutre, podríem dir, vaig dir, bueno, l'estat espanyol deuen ser unes 2.000, sense cap mena d'afirmació científica. No? Però agafant la idea d'en Millet, que em semblava molt interessant de les 400 famílies, que ell mateix deia que existien i que continuaven reproduint el poder, jo vaig fer la següent pregunta. Aquestes 400 famílies són les famílies, diguéssim, que hi ha les 400 al 1910? No del tot. No del tot. Aquestes 400 famílies que parla en Millet, quants són aquestes 400 famílies? Aquestes 400 famílies, i us recomano un llibre de l'historiador Xavier Díez que es diu Anatomia d'una ruptura, fan referència a les famílies que surten clarament guanyadores l'any 1940 o l'any 1939, que és l'última vegada que aquest país ha viscut una ruptura amb tota regla de canvi de relacions de poder, de canvi polític de fons, de canvi cultural, és l'última vegada que hi ha sigut. El 1978 hi va haver-hi un canvi institucional, unes noves regles de joc polític, però no es van alterar ni les relacions de poder ni aquells que havien, com hem anat veient, comandat els 40 anys anterior, van fer ni tan sols això que està tan de moda ara, un pas al costat. No ho van fer. I es van mantenir. I aquelles 400 famílies de les que parla en Millet, o les 2.000 que jo m'invento que hi ha a l'estat espanyol, són especialment aquelles que van aconseguir, durant els 40 anys de franquisme, ser poderoses dins del règim franquista. Són aquelles
Algunes més, podem dir, es van anar incorporant amb la prosperitat dels 70, dels 80, etc. Però el corpus són aquests. Exemple, ministre català, Pedro Cortina, nascut a la Pobla de Segur i ministre franquista. Els seus fills, Alberto i Alfonso Cortina, segur que els recordareu, perquè un va ser president de Repsol i l'altre es va casar amb Esther Koplovich i a partir d'aquí amb el seu cosí els deien Los Albertos i tal, als anys 90 a Madrid. Pedro Cortina, a part de ser ministre i tenir aquests dos fills que van fer la seva pròpia carrera dins el món del poder espanyol, també va ser un dels grans impulsors d'una marca cervesera que és Sant Miguel, que malament no li va anar i que encara avui en dia és una de les cerveses més consumides a casa nostra. Una altra família que encara avui en dia és de les més importants, en aquest cas, que existeixen a Catalunya, d'aquestes que sortien aquesta setmana, que s'han continuat fent més riques malgrat la crisi, són els Carceller. Els Carceller, president ara d'Estrella d'Am, però a part membre de diversos consells d'administració de les empreses de l'IBEX 35, el seu pare va ser un dels grans impulsors de rescatar Estrella d'Am i, el seu avi, perdó, i d'impulsar Estrella d'Am als anys 50 i 60 i la va passant al seu fill i posteriorment en el seu net, per cert, tots tres diuen Demetrio, Demetrio Casteller avi, Demetrio Casteller fill i Demetrio Casteller net, com si volguessin que l'esperit es mantingués, doncs continua allà. Però clar, Demetrio Casteller avi, a part d'impulsar Estrella d'Am, va fundar una altra cosa que us sonarà, que és la Falange Espanyola. Va fundar la Falange Espanyola en el seu moment, amb d'altra gent, i va ser ministre de Comerç de Franco de l'any 1940 a l'any 1945, abans d'adonar-se'n que segurament feia més diners impulsant empreses des de fora, d'acord amb el govern de l'Estat, que no pas sent ell el ministre de Comerç. Ja us podeu imaginar el poc que es comerciava de l'any 40 a l'any 45, les relacions internacionals en aquell moment a l'estat espanyol eren unes molt clares, especialment fins a l'any 45. Però això passava també a nivell comarcal i ha passat. Us posaré un exemple molt clar, que a mi em toca de prop, és la família Veray. La família Veray és una família originària de Celrà, d'un poble del Gironès. La meva família per part materna és de Celrà. De fet, la meva besàvia era, diguéssim, minyona de la família Veray als anys 20 i 30 i un dia el besavi de la família Veray, sense voler, se li va disparar una escopeta de balins i tal de caça i va ferir la meva àvia que estava rentant plats amb 8 anys, vull dir que és una relació, diguéssim, molt històrica. Bé, ho dic perquè al final ho entendreu, perquè explico això. Bé, doncs la família Veray entra, l'any 1940, entra, o el 39, entra a Celrà i entra a Girona, un altre amb les tropes, i és una de les grans famílies gironines franquistes. Se li torna, evidentment, tot el que tenien abans i se'ls hi donen unes quantes hectàrees de terreny més i unes quantes propietats més arreu. De fet, aquesta família avui en dia encara viu de la gestió de les seves propietats, bona part de les quals són obtingudes com a botí de guerra per la seva col·laboració. I aquesta família segur que no és l'única arreu de Catalunya que això passa, que continua mantenint uns privilegis que en aquest cas passen també en aquesta família, que tenen el bloc, perquè la gent de Valls no veniu a fer castells a la plaça del Vi, perquè coincideix sempre amb Santa Úrsula, i és molt més important Santa Úrsula. Però allà, davant la plaça del Vi, de l'Ajuntament, el bloc de davant és de la família Veray. I la processó de Setmana Santa, que allà tenim processó d'aquesta que la gent va encaputxada, la creu, una de les creus de la processó, davant de l'Ajuntament, que és també davant de casa dels Veray, només la pot portar, encara avui en dia, la família Veray. I això és de quan l'any 1940 es va recuperar a la història de les processons, perquè evidentment del 31 al 39 havien anat desapareixent. Però quan el 40 recuperen, la família Veray també recupera aquest denúncies. Bé, la família Veray, l'avi, evidentment, el que us dic, aquest senyor era un gran falangista de la comarca
El seu fill funda Aliança Popular i la seva neta és avui, i des de fa 3 mandats, la regidora del Partit Popular a l'Ajuntament de Girona i, diguéssim, 80 anys després, les nostres famílies es tornen a trobar, no? Ara en el ple, jo com a CUP i ella com a PP. Ho dic perquè, bueno, a vegades la història es repeteix, però en tot cas la idea aquesta de que d'alguna manera els guanyadors continuen vivint avui dels privilegis. I posaré alguns exemples més de com s'ha arribat fins avui en dia. El cas del senyor Wert és sociològic, no? Però hi ha casos dins del govern del PP que demostren aquestes connexions familiars amb el franquisme, que evidentment el tema dels fills poden ser molt diferents als avis, no tenen per què ser iguals, però en tot cas quan és de forma tan estructural i surten tanta gent tan ben situada de nou, no? Aprofitant la carrera dels seus pares, és que alguna cosa en les estructures de poder actuals hi tenen a veure. El cunyat de Rajoy, per exemple, és familiar directe, no només és cunyat d'en Rajoy, és un dels líders d'aquella gent a l'ombra dins el Partit Popular i és familiar directe d'un ministre que es deia Gonzalo Fernández Mon. La família García Margallo, ja ho sabreu, ve d'una família centenària de militars i de militars en la línia més conservadora. Si agafeu els secretaris generals del primer govern Aznar, dels 2 governs Aznar, de fet, i mireu els seus cognoms i us en aneu els cognoms que hi havia en els últims governs Aznar, trobareu exactament els mateixos cognoms. I jo ho dic, no és que els pares hagin de ser com els fills, però clar, quan resulta que els fills es col·loquen tan bé, deu ser que els pares continuen tenint prou influència dins de les estructures polítiques, en aquest cas el Partit Popular, com per col·locar els seus fills. Alguns tindran mèrits i tindran 6 màsters i una gran trajectòria, però per com ens van portar a la crisi segurament no ho van acabar de mostrar. Però d'altres, com dèiem, la relació és directa. I aquí deixeu-me parlar-vos d'un cas que és, més enllà del rei, que evidentment això dona per una altra xerrada, el del senyor Romay de Beccaria, l'actual president del Consell d'Estat. El senyor president del Consell d'Estat actual, que el Consell d'Estat, quan el govern del PP va voler impugnar la consulta del 9-N, va haver de demanar una reunió urgent del Consell d'Estat un diumenge a la nit, que no havia passat mai, tal. Qui presidia aquest Consell d'Estat és un senyor que es diu Romay de Beccaria. Romay de Beccaria, la seva trajectòria política la comença dins el franquisme, sent un alt càrrec del franquisme, dins en l'àmbit de la sanitat, i posteriorment Aznar el recupera com a primer ministre de Sanitat del govern Aznar l'any 1996. I posteriorment el PP el torna a recuperar i el fa president del Consell d'Estat. Així és com es premien les trajectòries polítiques de l'estat espanyol. És a dir, un senyor que era un alt càrrec franquista passa a ministre i posteriorment, per homenatjar-lo quan ja té 80 anys, el posem de president del Consell d'Estat, que és l'òrgan consultiu més important de l'Estat. No és un organisme qualsevol per passar l'estona, és l'òrgan consultiu més important de l'Estat. I acabo amb una reflexió de memòria històrica. Crec que he intentat explicar d'alguna manera el que us deia, que no vivim pròpiament en el nostre dia a dia en una societat franquista, jo diria, tenim molts de drets, moltes llibertats. A mi m'agradaria que en tinguéssim moltes més i que trenquéssim molts tabús que encara hi són, però sí que és cert que les estructures estan notades, estan denotades, estan connotades, en definitiva, de tot allò que durant 40 anys va conrear el règim. Allò que va sembrar el règim d'alguna manera en les estructures polítiques, econòmiques, de poder. I aquí deixeu-me recordar una frase d'en Pablo Iglesias. En Pablo Iglesias ho va explicar molt bé un dia, va dir, Pablo Iglesias, el de Podemos, va dir, jo, si una cosa no tocaria, va dir en català, si una cosa no tocaria en el canvi són ni la justícia, no va dir, ni la policia ni l'exèrcit. Ni la policia ni l'exèrcit, va dir. Diu, són institucions i la monarquia. Va dir una frase així un dia, que llavors va dir fins i tot viva la Guàrdia Civil, que ho ha dit, ha arribat a dir viva la Guàrdia Civil. Bé, clar, i això per mi diu molt, no? O sigui, el que us volia dir amb això és dir, bueno, és que aquestes institucions estan tan arrelades, són tan allò que van sembrar encara el poder,
és tant el poder, no criticar la família Botín, no fer tantes... perquè saps que sí, no. És molt complicat o extremadament complicat, i en som conscients, d'assumir el poder al conjunt de l'Estat. Perquè les estructures són estructures que viuen d'aquests 40 anys d'això. I a Catalunya, evidentment, aquestes estructures, com he dit, també hi són. I els personatges també hi són. I n'hem de ser conscients que en aquest pas, en aquesta trajectòria que volem fer els que som aquí com a mínim, cap a un estat independent, hem també de fer els deures i treure'ns tota aquesta part que, diguéssim, d'alguna manera també es van aguantar i mantenen el poder, encara que aquí, com dèiem, ni va haver-hi la mateixa situació que hi havia al conjunt de l'Estat, perquè hi havia una opressió nacional, ni tampoc, diguéssim, les institucions com la Generalitat, doncs és cert que no neix, no ve directament hereva de tot allò. Però acabo. La memòria històrica. Bé, avui a l'estat espanyol hi ha centenars de carrers i institucions que porten el nom de personatges, líders, referents del franquisme local o fins i tot estatal. Hi ha un cas a Guadalajara d'un municipi que era on havia nascut un ministre franquista que quan creen el municipi als anys 70, era un poble i creen el municipi als anys 70, li posen, no saben quin nom posar-li, li posen el nom del ministre franquista, directament, i el nom del poble, ministre franquista. Fins l'any 2007, que entra un govern del PSOE i canvia el nom i li posa Los Valles, no me'n recordo el nom ara, Los Valles de no sé què de Guadalajara, i canvia i posa un nom geogràfic i treu. Però carrers, hospitals, escoles que porten els noms de franquistes il·lustres, així. Aquí, no sé com ho teniu a Valls, en general a Catalunya sempre estem una mica millor sempre estem, però és cert, nosaltres per exemple a Girona ho estem treballant, que encara queden algunes rèmores, diguéssim, que s'haurien de treballar a nivell de memòria històrica. Per exemple, un cas que poso, i no és de Girona, sinó l'arquebisbe de Barcelona, el nou arquebisbe de Barcelona, que era l'antic arquebisbe de Calahorra. Dintre de Calahorra entra Logronyo. A Logronyo aneu a la catedral de Logronyo i veureu que a la façana de la catedral de Logronyo encara hi ha pintat Arriba Espanya. En un petit lloc posa Arriba Espanya. Resulta que l'arquebisbe que ha vingut a Barcelona és un senyor que amb els seus 7 o 8 anys d'arquebisbat a Calahorra va ser incapaç de treure una pintada que posava Arriba Espanya. I això en la memòria històrica, diguéssim, els noms, les pintades, aquests referents ens els continuen imposant, no s'han canviat. A la ciutat de Girona, el famós oasi gironí, fins l'any 2000 no es va retirar la medalla d'honor a Franco. La Diputació de Girona tampoc, fins l'any 2000. I encara ara l'altre dia vam treure un tema de l'any 79 que se li va donar al rei actual, però fins l'any 2000. I un tema és, per exemple, també, que se'n parla poc, dels títols nobiliaris. Els títols nobiliaris a mi m'importen poc, en el sentit que m'és igual si em ve una persona i em diu que és marquesa o és baronessa o el que sigui, però en tot cas són reconeixements oficials de l'Estat envers aquella família o aquella nissaga. Bé, doncs durant 40 anys aquests barons, marquesos, ducats, els va repartir el mateix general Franco i, posteriorment, Joan Carles i ara, avui en dia, en Felip VI. Bé, doncs hi ha un ducat de Franco, la filla de Franco és duquessa de Franco avui en dia, hi ha el ducat Serrano-Súñer i aneu agafant tots els principals noms de la dictadura i en alguns casos el propi Franco i en d'altres el rei van donar títols nobiliaris a aquesta gent. I aquesta gent avui es passegen pel món com a marquesos, els seus fills o els seus nets, com a marquesos ducats, gràcies a que en el seu moment el cap d'estat els hi va reconèixer la seva trajectòria política amb aquest títol. Avui aquesta és la realitat que tenim. Bé, he intentat una mica amb tot això intentar respondre o donar claus per respondre la pregunta de si vivim o no en una societat franquista. Normalment no són blancs i negres. Avui jo crec que en la nostra societat no és un blanc o és un negre.
Però sí que crec, com deia al principi, que són necessaris aquests exercicis de plantejar-nos on som, com hi hem arribat i recordar aquesta memòria històrica, que els actes d'Òmnium, doncs, per exemple, davant del model, doncs, en van ser un exemple doncs, que personalment jo vaig aplaudir molt, perquè és important fer aquests actes, és important aquests, els d'allà, el treball de cadascú a cada municipi per treballar la memòria històrica, perquè si no ens trobem, i amb això acabo, la hipocresia o que els hipòcrites com Fernández Díaz, que també ve d'una família, evidentment, com sabreu, que el seu pare el van anar a buscar perquè fos un líder de la Guàrdia Urbana de Barcelona al seu moment del franquisme, i d'aquí ve la família Fernández Díaz, doncs Fernández Díaz té el morro, perquè no té cap altra definició, que anar-se'n el 5 de maig del 2015 a un camp de concentració, no recordo quin, d'Alemanya, i dir, allà representar l'Estat i dir, doncs, era el 70è aniversari de l'obertura d'aquell camp de concentració. I l'Estat espanyol va enviar el ministre de l'Interior, Fernández Díaz, allà a representar, a dir, evidentment, mai més, que mai més torni a passar això, polítiques de memòria històrica, molt bé, el senyor va allà. Aquest mateix senyor, que ve d'aquestes famílies, és el que prohibeix i el que impossibilita que els ministres franquistes siguin jutjats a l'Argentina o siguin jutjats aquí i al mateix temps impossibilita la feina de tasca en les fosses comunes d'identificació i de trobar totes aquelles persones que avui en dia encara els seus germans, els seus fills, els seus nets els estan buscant i que no saben on van morir com a republicans. Bé, o fem aquests exercicis tots plegats o aquesta gent podran continuar passejant la seva hipocresia tranquil·lament, paulatinament, sense que ningú els digui res a la cara. I crec que ha arribat un punt que les coses les hem de començar a dir a la cara i 40 anys després, que ja segur que ningú ens pot dir que la por del moment o el soroll de sabres o qualsevol cosa. Ara, com a mínim, som, després de tots aquests anys, a més de que tothom ha sortit al carrer per múltiples causes, prou més madurs i valents com per afrontar el que hauríem d'haver afrontat ja fa 40 anys. Gràcies. Tenim una estoneta encara, si voleu fer una pregunta, que amablement us respondrà. Amiga, Albert. Abans has fet un comentari d'una empresa col·laboradora amb el franquisme, que no sortia a la seva pàgina web cap comentari de la seva història i tot això. I estava pensant si les múltiples empreses alemanyes que van col·laborar amb el règim nazi, si realment han fet algun acte de constricció en aquest sentit, perquè penso que hi ha un munt d'empreses que hi consumim un munt de coses col·laboradores del règim nazi que dubto, no he mirat, però dubto que hagin fet cap mena, no sé, potser tu saps més si realment ho han fet. No, o sigui, jo no tinc clar si ho han fet o en el seu moment van fer algun tipus, com a mínim l'any 46-47 van fer algun tipus de gest. En aquell moment jo crec que a Alemanya gairebé tothom va fer un gest o un altre, però independentment, vull dir que sí que a vegades ens serveix la comparativa, però crec que en aquest tema, més enllà de... No disculpo... No, ja, però vull dir que jo no sé realment les empreses alemanyes i el com es diu aquest, que de fet la seva dona en Thyssen, que també té un títol nobiliari, doncs que té Sant Feliu de Guíxols, tenen al museu i tal. Clar, aquesta gent, la seva família també ve de la família clarament d'herència franquista i no t'ho sé respondre, però en tot cas... I després també pensava, quan has comentat, no me'n recordo quin nom has dit, d'una persona franquista que després va ser vicepresident del Parlament Europeu, significativa... Del grup popular europeu. Del grup popular. No, pensava en el cas de l'Alejo Vidal Quadras, que no va ser ministre franquista, però a veure que mèrits
els va més que demostrar, no? Sí, però clar, jo crec que és diferent una persona que ha signat una sentència de pena de mort que no l'Alejo Vidal Quadras, que és un feixista, perquè és el que és, que no ha signat cap, que ha fet moltes coses, però a més ell diria que a nivell de govern ell s'ha dedicat a ser un parlamentari del Partit Popular a molts de llocs, però no ha acabat de tenir responsabilitats en cap executiu, si no recordo malament, l'Alejo Vidal Quadras. Va ser vicepresident del Parlament Europeu. Sí, però vicepresident del Parlament, ell no ha estat en cap govern aplicant cap llei de cap tipus, m'explico? Vull dir, ha sigut un parlamentari amb les seves opinions, les seves propostes de llei, però evidentment són dos casos diferents, penso. És greu, evidentment, que un feixista però clar, hem de pensar que el Parlament Europeu també hi ha el Front Nacional, que Europa és la que és també ara mateix. Europa té un greu problema amb l'extrema dreta, nosaltres també el tenim, i camuflada amb el PP o amb Plataforma per Catalunya o a vegades fins i tot amb la dreta catalana, també el tenim. No? I hem sentit moltes declaracions, malauradament també independentistes a vegades, que han jugat aquest rol de dreta, diguéssim, d'extrema dreta que no ens afavoreix gens. Algú més? Allà baix, va. Lluc, una constatació i una pregunta. La constatació que us m'he preguntat, jo crec que respondre, és que aquí sí que ens queden de carrers i de símbols franquistes, ens en queden. Ja ho preguntes, diguéssim. Sí. Ho contesto, sí, tenim feina per fer encara. I després, una pregunta que no té tant a veure amb el contingut del llibre, sinó amb la connexió del tema, que és el franquisme sociològic o antropològic, és a dir, com vulguis que ha quedat a la societat. No sé si a l'estudiar això, a l'estudiar més des de la perspectiva institucional, entenc jo, des d'aquesta transició lligat a persones i a personatges i a famílies i a oligarquies, si també pots dir alguna cosa respecte a això, al franquisme sociològic de la gent que ens ha quedat, que tenim i potser no ho sabem. Clar, està molt bé, perquè sempre que faig una presentació surt una idea per un nou llibre. Vull dir que això dona el que estàs preguntant com per un llibre en si mateix. Jo he vist estudis que sí que parlen d'alguna manera, per exemple, la idea aquesta que sí que ha quedat i que és franquisme sociològic, de no et posis en política que pots rebre. I això és una cosa que com a mínim molta gent de la nostra generació ve, i també de les anteriors, si et poses en política anirà malament la cosa, és a dir, rebràs, t'acabarà passant alguna cosa dolent, no sé què, aquesta idea de que la política és dolenta, que la participació política a nivell individual només et porta a jugar contra la paret i que a nivell individual teu no et vagin bé les coses a la vida, això és una herència clara del franquisme sociològic, de la por d'aquell moment, de la idea que la política l'han de fer pocs, tot això, aquesta idea d'alguna manera jo crec que sí que encara ha arribat fins avui en dia, i una altra que jo crec que no podríem entendre l'aprovació d'una llei com la llei Mordassa amb la indiferència generalitzada també a Catalunya que va provocar, que al final va provocar a Girona la concentració contra la llei Mordassa érem 70 persones, una llei que prohibeix manifestacions, que prohibeix un seguit de coses. Clar, això d'alguna manera, a part de la gent, no vol dir que la gent hi estigui d'acord, no? Però a part de la gent que sí que hi està d'acord, que n'hi ha molta, jo aquesta llei només la puc interpretar, qui l'ha feta, Jorge Fernández Díaz, evidentment, ell personalment ve de la cultura política del franquisme i l'aplica en una llei. I la resta de la gent, d'alguna manera, que no ho trobi greu, deu ser que hi ha certes coses dels models autoritaris que si més no, és indiferent. Però clar, això tampoc no crec que sigui exclusiu del nostre país, vull dir que també està passant a la resta d'Europa, vull dir, el que ha passat a Dinamarca, per exemple, amb els refugiats aquesta setmana, i no he vist el poble danès sortint
diguéssim, amb tromba a defensar els drets dels refugiats, malauradament. No ha passat. Vull dir que sí que hi ha coses del franquisme sociològic que hi són, jo crec, i és evident, i com els pobles, doncs encara més. L'altre dia feia la presentació amb en Jordi Borràs, el fotoperiodista que ha fet el llibre Desmuntant Societat Civil Catalana i Plus Ultra, que ha estudiat molt l'extrema dreta, i ell explicava molt, per exemple, el cas de Gandesa, no? Que Gandesa sí que era un tema ja directament, doncs, que per exemple a finals dels anys 90 encara penjaven la bandera espanyola per festa major perquè és no sé, el que tocava, no? Festa major, bandera espanyola, com a l'any 70, i no hi havia aquest procés. Llavors jo crec que segurament hi ha llocs també on s'ha trencat més, llocs menys. A les grans ciutats doncs sempre segurament hi ha una part més de llibertat i de trencar amb certs tabús, i com més petit hi ha certes coses que encara hi són més. En relació a això que deies, el llibre, si alguna de les coses, penso, entre moltes altres, penso que aportes, és aquesta crida d'atenció a que les coses que en el paisatge habitual i en la vida habitual de la gent, això que deies el dia a dia, les donem per fetes, i et dones compte, llegint el llibre, de que moltes d'aquestes coses ens les hem empassat sense donar-nos en compte. Només per això val la pena el llibre. Vull dir que en aquest sentit, doncs, moltes gràcies. No, sí, jo... De fet, sí, m'agrada molt que et quedis amb aquesta idea, de fet. I per exemple, no només en el temps del franquisme i dels crims del franquisme, sinó també, i a més una cosa que m'ha agradat, que fas la reflexió de dir aquesta transició que tothom ens l'ha posat, i el que deies tu al començament, ens l'hem venut o ens l'hem cregut com a modèlica, en realitat, quan la compares o potser mires des de fora, de modèlica en té poc, i potser sí que això val la pena tenir-ho en compte en els moments que estem de país, si volem fer un país nou, que potser haurem de revisar coses, simplement fer aquest apunt. Sí, clar, la transició, aviam, és cert que va aconseguir el principal èxit, que és que no es tornés en una dictadura. Això que era, com s'entén al moment, això ho va aconseguir, però com tu dius, es va deixar moltes coses pel camí, i si ara estem en el punt de construir aquest estat nou, la transició que hi haurà i que hi serà, crec que ha de servir per replantejar-nos el conjunt. I com que estem en un moment que ens ho podem plantejar, doncs plantegem-nos-ho tot, que hi ha coses que les deixarem igual perquè ens semblen bé, doncs les deixem igual, si la gent les vol deixar igual, les deixarem igual. Ara, si aconseguim d'algunes de canviar-les, i jo crec que les estructures aquestes de les 400 famílies doncs és un tema per alterar, perquè hem vist quin model de país ens porta, perquè si no l'alterem, el model de país és el del model de la corrupció. És el model de la corrupció, si no alterem aquest, perquè al final és el d'un petit grup de gent que entre ells fan i desfan. I això, a totes les cases, diguéssim, de democràtic en té ben poc. I per tant tenim una oportunitat, i jo l'aprofitaria. Jo voldria, a veure, per una banda, quan veus la realitat quotidiana, quedes bastant desderivat de tots aquests elements que encara segueixen vius. A vegades hi ha coses insignificants, o quan fan la relació de gent que va al Tribunal Constitucional, fan els currículums, o qualsevol. Però, per exemple, el dia de la final de la Copa, que va haver la xiulada, a la mitja part ja van fer, poso com a anècdota, però ho explica, ja van fer un comunicat, que el tenien redactat, que van passar un fax, que venia i van fer l'historial d'aquell que havia passat el fax, que treballava, que era fill de... Vull dir, que a veure, en qual està estesa tota aquesta oligarquia d'això, que bé, lògicament hem de fer una cosa molt millor perquè el que hi ha està estès per tot arreu i cada dia que et trobes això al diari, vull dir que l'anècdota d'aquest que va passar al comunicat que el tenien redactat
abans de que xiulessin, ja sabien que xiularien i que ja havien de fer un comunicat, dius, ostres, doncs, de qui l'ha fet i l'historial que hi ha. I que... I quina influència tenen aquestes 400 famílies en els mitjans de comunicació catalans? Periòdico, Vanguardia, Mira, etc. jo no us la sé xifrar, però sempre, i l'altre dia presentant el llibre amb en Jordi Borràs, que aquest és el quart llibre de l'edició d'aquesta col·lecció i el d'en Jordi Borràs és el 5è. I resulta que acabes arribant a la mateixa conclusió. Mireu, aquest llibre no és que em vulgui fer bandera, però durant 4 setmanes va estar entre els més venuts de Catalunya. Val? En el periòdico i la Vanguardia sortia en les classificacions com un dels llibres més venuts. Cap dels dos diaris, malgrat que estava entre els més venuts i ells mateixos deien que estaven els més venuts, però si no ho haguessin dit ells deien que estaven els més venuts, em van fer mai cap peça. Cap peça. No, això els titulars diaris. No, ja. Però vull dir que això, i en Jordi Borràs, en Desmuntant Societat Civil Catalana, ell fins i tot arribava a explicar que TV3 informatius havia estat tota la presentació del seu llibre 2 hores i l'havia entrevistat, i llavors informatius no em va fer mai cap peça. O sigui, hi ha certs temes que, i en els mitjans de comunicació passa, fins i tot en els públics, que estan totalment controlats per una petita elit. Perquè la inversió dels diaris, al final qui la fa? Les grans empreses de l'IBEX 35. Llavors la gent sap, i això passa, que si surten certs temes, es retiren anuncis i per tant el projecte editorial o el projecte de mitjà s'acaba. I això passa. Per tant, evidentment tenen el control absolut i es veu aquests dies amb no hi ha cap diari espanyol que aposti per cap altra cosa que sigui el pacte PP-PSOE. Per què? Doncs perquè l'IBEX 35 vol un pacte PP-PSOE. I aquí, doncs, evidentment, en el seu moment, també els mitjans catalans, l'Ara i el Punt Avui, volien que en Mas fos el president i llavors en Mas havia de ser el president. No? I vull dir que cadascú té els seus també petits ecosistemes. I a Girona, els mitjans gironins costa molt que acabin anant contra les 2 o 3 grans empreses que tenim i l'alcalde de turno. Costa, perquè l'Ajuntament és qui posa anuncis i perquè les grans empreses són els que posen anuncis als mitjans de comunicació. I és un dels principals problemes que tenim, que ens informem a través d'uns mitjans de comunicació, i això sempre ho hem dit amb el grup de periodistes Ramon Bernils, que hi ha censura i encara pitjor, que fa que els periodistes fem autocensura. Que potser no arriba a passar que els mitjans et diguin no pots publicar una peça perquè tu abans, per la por que et diguin que no o pel que sigui, ja directament no t'atreveixes a publicar-la, a fer la peça com tu potser la faries. I fora d'aquí passa això també als altres diaris? A Europa, vols dir? Sí. Home, jo haig de dir que no conec, com que puc llegir bé, llegeixo anglès i una mica francès, i castellà i català. Vull dir, el que he llegit jo a mitjans és o francès o anglès. I jo el que he llegit sempre m'ha semblat que com a mínim era més divers. I a nivell d'ideologies fins i tot i de propostes també són estats grans de població, que fins i tot superen, Catalunya el superen de lluny i per tant permet que hi hagi més projectes de mitjans i hi ha més recursos. En general hi ha més recursos de tot. Ahir parlàvem de cultura i, per exemple, cultura, a Alemanya dediquen el 3,2% del PIB en cultura i a Catalunya dediquem el 0,8% del PIB en cultura. 3,2 a 0,8%. És que jo ho explicava a Girona. Una ciutat com Grenoble, que té més o menys el mateix tamany de Girona, té 300 persones dedicades al teatre, a la ciutat de Grenoble. A Girona, municipals, contractades, a Girona diria que són 3. Vull dir, això no sé si és sociològic o és institucional, Jordi, o com és, però també és una herència que ens ha arribat avui en dia de tot aquell model anterior. No? Que llavors els polítics de la democràcia no han sabut revertir i nosaltres des del carrer tampoc hem exigit que revertís, perquè jo mai culparé únicament a uns de que les coses passin. Jo sempre he pensat que hi ha corresponsabilitats en gairebé tot,
del que passa. Tot. Jo només ressaltar la hipocresia del senyor Fernández Díaz quan has comentat que va anar a aquell camp de concentració nazi, no sé quin era, que va tenir en compte que l'estat espanyol feixista havia donat cobertura a molts exilats del règim nazi. I ara mateix he llegit un article que s'ha descobert una cosa que representada el col·laborador nazi que va dir aquí, un ell. I així, que no sabíem que ho eren, però ho podia sospitar. Per tant, aquest senyor es diu ell. Sí, sí, totalment. Bé, per acabar, a banda de donar-te les gràcies per la xerrada, a l'ANC per la Independència per la col·laboració, voldria recordar la part final del discurs que el president d'Òmnium, en aquell moment, Quim Torra, va fer a la cloenda de l'acte de justícia pels crims del franquisme fets a Barcelona el 20 de novembre passat. Deia així: tantes persones que ens han deixat sense poder veure com es feia justícia. 40 anys i encara ningú no ha demanat perdó. Encara no s'ha condemnat el franquisme, ni s'han anul·lat els judicis que van servir per assassinar el nostre president, els nostres joves, els nostres alcaldes, els nostres veïns, els nostres intel·lectuals, els nostres fills. Considerem una vergonya que Espanya no hagi estat capaç de passar comptes amb el seu passat totalitari. I davant la impossibilitat de jutjar Franco a l'estat espanyol per declarar-lo culpable de crims contra la humanitat, diverses entitats de la societat civil volem exigir justícia pels crims del franquisme i denunciar-ne la seva impunitat, amb 3 missatges molt clars. El primer, un missatge d'escalf i d'agraïment als lluitadors. El país, la cultura, la llengua, segueixen existint perquè no us ho vau rendir mai. Som deutors de la vostra valentia i del vostre coratge. Record emocionat que volem fer arribar també a tots aquells familiars dels que van perdre la vida durant el franquisme per defensar la democràcia, no només a Catalunya, sinó a tots els pobles de l'estat espanyol. Ens refermem en el discurs dels organismes internacionals sobre crims contra la humanitat, apel·lant a la reparació històrica i al reconeixement de les víctimes, com queda recollit en l'informe de Nacions Unides i en l'informe d'Amnistia Internacional. El segon missatge, adreçat a l'Estat. Exigim justícia. Acumulem una transició vergonyosa, amb una llei d'amnistia tramposa i, més recentment, una llei de memòria històrica que ha arribat tard i malament i no ha servit ni per condemnar el franquisme ni per reparar el dolor de les víctimes. Governs de diferents colors polítics s'han succeït a Espanya i cap ha posat fi a aquesta vergonya. Denunciem la impunitat dels que han gaudit els seus responsables i la vigència encara d'elements franquistes, ideologia, legislació, aparells d'estat, i volem recordar que la legislació internacional no empara la llei d'amnistia de l'estat espanyol com una llei vàlida de punt i final. I tercer missatge adreçat a partits i institucions catalanes. Els demanem que en les bases de la política del futur, estat català, en matèria de memòria històrica, es condemnin els crims contra la humanitat i reconeixement de les víctimes. No podrem construir un país amb uns fonaments democràtics sòlids sense la veritat i la justícia. 40 anys després, seguim lluitant per tenir un país radicalment democràtic on ens comprometem a no oblidar mai el dolor i les víctimes de la dictadura. Seguirem lluitant per construir un país nou sense estaques, perquè les haurem tombades totes i ho haurem fet junts. Bona nit.